I avui tanquem eixa finestreta de 20 anys d'una llei de serveis socials obsoleta i caritativa, perquè necessitàvem urgentment d'una llei que la millorara. Necessitàvem urgentment d'actualitzar-nos, de replegar el que passava al carrer, més enllà d'aquests murs. I obrim per fi avui una porta, un portó més gran que el del carrer Navellós, i obrim un portó a una llei d'última generació que posa per fi les coses on fa temps que havien d'estar i que atorga drets a les persones, drets inalienables, drets intocables, drets, senyories, que les persones mereixen. I sobretot, permeteu-me que faci un incís, fem territori, de baix cap a dalt, des del municipalisme, al qual per fi donem una llei que puga ordenar els serveis. Perquè, senyories, tot el que s'havia fet en aquests últims 20 anys des dels serveis socials ha sigut per l'altruisme i per la responsabilitat dels que estaven i estan treballant als ajuntaments, perquè d'ordre, lògica i consens no hi havia. I cadascú ha tirat, però bonament, ha pogut i han salvat una crisi que ha passat una factura molt alta. I sobrevisquèrem gràcies als treballadors i treballadores, al personal de serveis socials, als ajuntaments, que tenien com podien, amb escassos mitjans i no sempre amb el suport que calia esperar. I així no podíem continuar. Necessitàvem una llei que, entre altres, incrementara el nombre de persones que van a treballar als serveis socials i que diguera quins perfils havien de tindre, que definira què és una urgència social i que, a més, diguera que mancomunadament els pobles, els veïns i les veïnes tindran dret a uns serveis socials també d'urgència, perquè el remordiment de tancar la porta dels serveis socials municipals i no tindre atenció fins al dia següent pesava massa sobre el cabell de les persones responsables. Ara estem oberts fins a la manager d'uns serveis socials que seran possibles gràcies a la tasca engegada aquests últims 4 anys i que té un abans i un després d'aquesta norma. Cadascú dels que estem així, dels que esteu a dalt o dels que esteu seguint el debat, se'n portem a casa un trosset de la llei, una esmena, un capítol, un article, una idea, un incís, però que definitivament aquesta és la llei de serveis socials inclusius, on totes i tots tenim cabuda. Tots hem cedit molt en els nostres plantejaments, però el remat és més el que guanyem que el que hem cedit. I això és notori i palès en el moment que direm que sí a un text definitiu que farà història. La història que avui voldria que recordarem, que avui voldria que comptarem com la de la Concòrdia. Jo no vinc avui així a destacar les diferències, sinó a agrair els acords que en són molts, els que hem arreplegat finalment en aquesta norma. Per la meva banda, estic disposta a destacar el que guanyem, que em sembla més important, i el que ens uneix, que crec que és molt millor i molt més abundant que allò que ens separa. I per això avui sols destacaré que aquesta llei és universal, accessible, necessària, precisa i inclusiva amb totes i tots els que convivim al territori valencià. I no em queixaré, no em queixaré de que s'hem hagut de treballar amb més o menys temps, si hem votat 2 o 3 voltes, no em queixaré. A mi em votaren per fer lleis i avui vinc a complir amb eixa promesa. Un orgull poder presentar-me amb el cor en un puny davant de tots vostès que tenen unes trajectòries tan notables, però faig amb la millor llei que mai han aprovat aquestes Corts sota el braç. I, senyories, no podria haver somiat mai millor final de legislatura ni tampoc millors companys de viatge en aquesta oportunitat que per a mi ha sigut ser ponent d'esta llei. Gràcies a totes i a tots per aquesta llei inclusiva i necessària. Moltíssimes gràcies.